Tots sabem que en l'antiguitat estava mal vist que les dones portessin pantalons i que l'ús de la cotilla era indiscutible, però... I si us digués que l'antiguitat s'estén, en aquest cas fins a principis del segle XX? Acompanyeu-me per descobrir la història de Coco Chanel, la dissenyadora que va decidir alliberar les dones a través de la roba. Gabrielle Bouloux Chanel, autèntic nom de Coco Chanel, va néixer el 1883 a la població francesa de Saumur, a la regió del Loira, en el si d'una família humil, sent la segona de 5 germans. La seva mare va morir quan ella tenia només 12 anys, víctima de la misèria, els embarassos i la tuberculosi. El seu pare, un venedor ambulant que passava llargues temporades fora de casa, va confiar els seus 2 fills homes a l'assistència pública, que els va col·locar en granges, i les seves 3 filles van ser internades a l'orfenat convent d'Aubazin, regit per una comunitat de monges on Gabrielle i les seves germanes van rebre una estricta disciplina i on van aprendre a cosir, a brodar a mà i a planxar. Gabrielle no acceptava el seu passat i va començar a inventar una vida plena d'episodis novel·lescos, alguns dels quals es recullen en les seves primeres biografies. Va al·legar orígens burgesos per tal d'amagar la seva condició humil i va afirmar que quan la seva mare va morir, el seu pare va viatjar a Amèrica a la recerca de fortuna i ella va quedar a cura d'unes tietes insensibles. També va declarar haver nascut el 1893 en comptes del 1883 i que la seva mare havia mort quan només comptava amb 2 anys en lloc de 12. Gabrielle va fugir durant tota la seva vida del record de l'orfenat d'Aubazin i es diu que va arribar a pagar als seus 4 germans perquè fingissin que no existien. Però l'austeritat de l'abadia del segle XII va determinar el seu estil. En complir els 18 anys, Gabrielle va ser enviada a un internat religiós a la ciutat de Moulins-sur-Allier, on residien els seus savis paterns. La institució gaudia de bona reputació per formar professionalment noies sense recursos o de pagament i trobar-los una feina digna un cop acabat el seu aprenentatge. Allà va coincidir amb la seva jove tia Adrienne, tot just 2 anys més gran que ella, que es va convertir en la seva amiga i còmplice. Les dues joves van trobar feina en una botiga de teles com a ajudants d'un sastre de Molins. Els homes que anaven a la sastreria coquetejaven amb les joves i les convidaven al cabaret local, on Gabrielle es va sentir treta pel món de l'espectacle i va començar a cantar sobre els escenaris d'un cafè-concert anomenat La Rotonda. Va ser una de les tantes noies anomenades posseuses, que entretenien el públic entre els canvis de vestuari dels artistes principals i que rebien a canvi els diners que recollien en passar el plat entre el públic després de la seva actuació. Va ser en aquesta època quan Gabrielle va començar a ser coneguda amb el sobrenom de Coco, possiblement per 2 cançons del seu repertori que van arribar a identificar-la. Cocorico i Kikuabu Coco, una tonada popular que narrava la història d'una noia que havia perdut el seu gos Coco. Coco Chanel va conèixer en aquesta època a Etienne Balsan, un jove exoficial de la cavalleria i ric hereu d'una empresa tèxtil. Amb la seva ajuda, la jove va poder inaugurar una botiga de barrets a París el 1909. D'aquesta manera, gràcies als contactes d'Etienne, Coco va començar a introduir-se a l'exclusiu món de la moda parisenca, que altrament hagués estat totalment inaccessible per a algú com ella. La botiga va triomfar de forma gairebé immediata i el nom de la jove va començar a circular de boca en boca. El 28 de juny del 1914 va esclatar la Primera Guerra Mundial. Coco Chanel es va adonar que els nous temps exigien un estil de roba molt més esportiu i funcional, adaptat a les noves circumstàncies, motiu pel qual va decidir trencar amb la cartonada elegància de la Belle Époque, alliberant el cos femení de cotilles i d'aparatosos adorns i expressant així les aspiracions de llibertat i igualtat de la dona del segle XX. Fins a aquell moment, una dona arreglada havia de portar grans barrets i cotilles cenidíssimes que escanyaven la cintura per fer ressaltar el pit. Gairebé no podien respirar. Ella les va alliberar de tot això. Podrien lluir robes molt més còmodes, amb línies rectes i senzilles, que necessitaven molt menys temps de posar i treure, sense renunciar a l'elegància. A més de suprimir la cotilla del vestit femení, per donar més llibertat de moviments a les dones, també va fomentar l'ús dels pantalons entre les dones i va dissenyar jerseis de punt, faldilles frisades d'estil mariner, vestits de cintura baixa, pijames de platja, impermeables, en paraules de la pròpia dissenyadora. Tot el meu art va consistir a tallar allò que els altres afegien.
Coco Chanel va continuar revolucionant la moda i el món de l'alta costura durant els anys posteriors a la Primera Guerra Mundial i se li va acreditar la popularització d'un estil esportiu i casual elegant com a estàndard d'estil femení. No només es va atrevir a escurçar la longitud de les faldilles i a descobrir el turmell femení, sinó que va inspirar les dones a tallar-se els cabells i acabar amb la tirania de la melena quan una nit va aparèixer a l'òpera amb els cabells curts. Chanel es va convertir en el prototip de garçon, en un símbol de dona moderna, activa i alliberada. La seva imatge va ser admirada i imitada per milions de dones. A mitjans dels anys 20 va tenir l'audàcia d'exposar-se al sol quan la pell morena es considerava sinònim de plebeus. Després d'una jornada de navegació, Coco es va adonar que el sol li havia embrunit la pell. A la nit va ser el centre d'atenció d'una festa quan comparegué amb un vestit lleuger que combinava ostensiblement amb el bronzejat de la seva pell. I des de llavors prendre el sol es va convertir en una de les activitats estiuenques preferides de la societat acomodada. Una altra de les revolucionàries aportacions de Coco Chanel a la moda femenina va ser la sabata de taló baix. Va ser un llançament subversiu en plena dècada dels 50, quan les sabates de taló d'agulla eren la norma imperant. Amb l'ajuda de Raymond Massaro va col·laborar en la creació d'un model de sabata realitzat en 2 tons. El cos i la part del taló eren de color beix per allargar òpticament la cama, mentre que la puntera era de color negre, feia que el peu semblés més petit. Amb tot, la creació més famosa de Chanel va néixer el 1923, fruit de la unió amb Ernest Bosch, el perfum Chanel número 5. L'origen del nom, l'aroma del qual s'ha mantingut inalterat des dels seus inicis, així com el seu flascor reconeixible, prové del nombre d'intents que es van necessitar fins que la dissenyadora i el perfumista van donar el vistiplau a l'essència, una fórmula destinada a acabar d'una vegada per totes amb les afectades pólvores perfumades de violeta de les dècades precedents. Va ser l'actriu Marilyn Monroe qui va convertir la fragància en un símbol quan, durant una entrevista, va assegurar als reporters que l'única cosa que es posava per dormir eren unes gotes de Chanel número 5. Elevat a la categoria de mite, i encara avui un dels més venuts al món, el seu immens èxit va facilitar la sustentació de l'imperi Chanel. La vida de Coco Chanel, coneguda en la seva joventut per la seva ferma determinació, ambició i vitalitat, que aplicava a la seva vida professional i social, va estar plena d'amors i desamors, d'ascens social i econòmic i diverses tradicions. Els últims anys de la seva vida, Coco Chanel s'havia convertit en una persona solitària i amargada, que va viure durant 3 dècades tota sola en una suite de l'Hotel Ritz de París. A principis de la dècada de 1970, afectada d'artrosi i molt malalta, Coco Chanel s'havia convertit en un addicte a la morfina, que prenia per pal·liar els seus dolors constants, encara que això no li va impedir continuar treballant i posant agulles fins a l'últim moment. Posant agulles perquè Coco Chanel no va aprendre mai a dibuixar, ni a fer esbossos, sinó que creava els seus dissenys amb la tela directament sobre els propis models. El dissabte 9 de gener de 1971 va sortir a fer un vol amb la seva amiga Claude Baillet. La llegenda diu que quan van tornar a l'hotel, fatigada, Coco es va estendre al llit de l'Hotel Ritz i li va dir: "Mira, així és com un es mor." Ja no es va aixecar més. Coco Chanel va morir l'endemà, com a conseqüència d'una aturada cardíaca, en la solitud més absoluta. En vida, Coco Chanel havia estat una treballadora incansable a qui, en paraules d'algú molt proper a ella, només un diumenge la podia matar. Considerada per la revista Time com una de les 100 persones més influents del segle XX, és l'única dissenyadora de moda que figura en la llistat. Coco Chanel és la padrina aquesta setmana de vullescriure.cat. Vols escriure? Respon a la crida. Entra a la web i descobreix l'anunciat d'aquesta setmana. Ens llegim!